La segona edició de l'Oncodines Trail ja és història. 513 persones i més de 250 voluntaris podran dir que van participar en el repte solidari i esportiu que destina tots els beneficis a l'ajuda a malalts oncològics i les seves famílies, sigui amb la compra de material mèdic o la investigació. 86 equips van prendre partida i d'aquests, 83 van creuar la línia de meta situada a Sant Feliu de Codines. Fins aleshores, el marcador de donatius s'estableix en 80.000 euros, tot i que encara es poden fer donacions a través de la pàgina web de l'Oncodines Trail. El repte comptava amb dos recorreguts, un de 60 i l'altre de 80, i transcorria per 11 municipis del Vallès Oriental i el Moianès. Entre ells, Santa Eulàlia, que va acollir el 6è avituallament i control de pas de la prova. L'any passat vam tenir molta calor, aquest any és un ambient molt més fresc, i això es nota amb la cara dels corredors que van arribant aquí. La veritat és que inclús molts equips han arribat abans de lo previst, va la cursa més ràpida i, bueno, de moment cap incident i estem molt contents. A Santa Eulàlia, ambient festiu entre participants i voluntaris. El Ger i la Maduixa no es van perdre la cita i tampoc els Diables de la Sella, que van amenitzar la tarda de dissabte a la plaça de l'Església amb el so dels timbals i alguna encesa. Una de les singularitats respecte a l'any passat ha estat l'elevada presència femenina. Enguany, 317 dones i 196 homes. El 67% eren noies. Eren noies, sí, sí. Pel motiu pel qual estem molt contents i orgullosos de que hi hagi tanta participació, perquè és un fet excepcional amb els reptes esportius i solidaris com és aquest. El primer equip en creuar la línia de meta va ser el Carlet en Portillo, amb un temps de 7 hores i 44 minuts. Tots els equips van rebre un reconeixement a l'acabar l'Oncodines Trail, el repte on la solidaritat, l'ambient festiu i l'esport primen per sobre de tot.